Jordi Domeny, membre de l'organització del referèndum de l'Arenys de Munt. Estem a punt d'arribar al final del recompte. Com s'ha organitzat tot l'esdeveniment per tal que tinguessin totes les preceptives normes per tal que no hi hagués cap problemàtica i tinguessin una validesa efectiva? Bé, això s'ha organitzat al llarg de quasi 3 mesos, amb una comissió, amb subcomissions, amb gent responsable de diverses àrees, uns organitzant el concert, la premsa, les manifestacions, la resposta a tots els voluntaris, el grup jurista que ha de donar fe d'això. O sigui, l'organització ha sigut molt meticulosa i molt llarga, no? I la mostra d'això, de molt d'esforç, de moltes reunions, de moltes divisions i de responsabilitats, ha donat fruit en aquest èxit rotund, categòric, en el qual també hi ha participat d'una manera molt activa la Falange, l'advocat de l'Estat, el Ciudadanos, el PSOE, el PP i l'Estat espanyol, entre elles la vicepresidenta del govern. Per tant, es pot dir que els que pretenien limitar la llibertat d'expressió han estat uns agents actius a fer que el referèndum per la gent d'Arenys de Munt sigui un èxit. Bé, hi han ajudat, o sigui, sense els organitzadors no hi hauria hagut referèndum, però potser hauria sigut un referèndum circumscrit d'una forma molt casolana a la vila d'Arenys de Munt, i el que ha fet la Falange i el Ciudadanos i el PP i el PSOE és donar-li una dimensió estratosfèrica. La participació actualment supera el 40%? El 40%, dius? No, jo diria que estem a l'entorn del 40%, però no sé si el supera. Potser el superarà d'aquí mitja hora, 3/4, que és quan s'ha d'acabar el recompte, però em sembla que les últimes dades era que estàvem a l'entorn del 40%, però que no hi arribava. Es considera des de l'organització arribar a aquests índexs a l'espera del tancament un èxit? Sí, un èxit hagués sigut amb el 80%, un èxit hagués sigut amb el 50%, amb el 40%, amb el 20%, i un èxit hagués sigut també si ningú hagués votat, perquè el referèndum no el fèiem només perquè la gent votés, sinó el fèiem per crear un debat, un estat d'opinió sobre la necessitat de tenir un estat propi, sobre la necessitat de ser un país lliure, sobre la necessitat de tenir una independència política. Tot això del referèndum, de la consulta popular, era, com diguem, un alt saprem, un pretext per poder parlar de la independència, i això ha estat aconseguit en escreix. Quants municipis us han demanat assessorament per portar a terme? Molts. Moltíssims. Van començar sent uns 60-70 que volien venir a Arenys de Munt a donar suport en el procés, i hem acabat sent moltíssims. Esquerra s'ha implicat, Convergència s'ha implicat, la CUP s'ha implicat, les EPMs s'hi han implicat, i no sé, hi devem estar a l'entorn de 600-700 municipis que d'una manera o altra han donat suport o han suggerit la possibilitat de fer això mateix en les seves viles respectives. Aquest primer referèndum és un assaig del referèndum definitiu d'independència? Jo penso que sí, jo penso que és el primer assaig, que és el primer graó, que és la primera pedra del gran temple de la llibertat absoluta, categòrica i política, no? I la gent ho ha vist, la gent ho ha percebut així, i per això som els que hem estat, i la festa ha sigut brutal, la festa ha sigut multitudinària, ha superat totes les imaginacions que ens podíem haver fet, totes les suposicions que podíem haver fet de concurrència, i la mostra és que alguna cosa està canviant en la consciència política de les persones. Quin consell donaríeu als altres municipis que tinguin com a objectiu també fer un referèndum d'autodeterminació? No t'he entès el primer que deies, quin no sé què? No, em referia a que quin consell donaríeu des de l'organització? No, simplement que els ideals es poden fer realitat, que no és un consell, cosa que tots ho sabem, i que la realitat es construeix dia a dia. Per tant, els ideals es construeixen dia a dia. Si creuen en els seus ideals, que els portin a terme. Si creuen en la llibertat, que moguin coses. Potser en un poble un referèndum no serà tan important perquè no serà el primer, potser serà de fer una altra cosa.
cal trobar dinàmiques diverses que conflueixin allà mateix, no? O potser sí, potser hem trobat el camí i els referèndums sobre la manera, no? No ho sé, això ho anirem veient sobre la marxa, perquè el que sí que és cert és que ens hem posat a caminar i ja veurem què farem.